l'altre dia vaig trobar un cosí meu. I jo l'altre dia una tia meva. Hola, bon vespre, estic a l'acústic cafè i disfruteu, que voleu? Ja vull un pa amb oli. Sí? Que te'l pagat més de la El taxa? xuxi? I la vull això. Ara molt bé, ara ho comano. Hola. M'escribes el que és pa amb oli i el plat de xuxi. Gràcies. Disfruteu. Sí. El vol casar-te? Jo soc rica i podrà viure com un príncep. No, no em vull casar amb tu. Per molt d'ells que tinguis, els diners no són tot. L'amor no té preu ni a la plaça es venen.